En Javier és un jove emprenedor. Té una cafeteria al carrer Major que ha agafat en traspàs fa poc. Ell mai havia fet un pla de negoci, però des de Gremi Impuls el van ajudar a fer números, a capitalitzar l'atur i el van assessorar sobre els recursos a l'emprenedoria. I gràcies al programa Reempresa va poder fer el relleu dels anteriors propietaris sense haver de començar de zero. I així va fer realitat el seu somni: obrir el seu negoci. Hem pogut escoltar en primera persona a les i els protagonistes de Gremi Impuls com una empresa que ofereix suport ocupacional a totes aquelles persones de diferents edats, de diferents procedències, perquè puguin insertar-se al mercat de treball i tenir oportunitats. Fem formació a l'escola de restauració, plans d'ocupació, acompanyament a itineraris formatius i laborals, amb l'objectiu de fer de l'ocupació un dels grans reptes que té la nostra ciutat per generar benestar econòmic i social. I Gremi Impuls està al capdavant de la creació d'ocupació de qualitat al servei de tota la ciutadania. Les oportunitats de Gremi Impuls i a Santa Coloma de Gramenet estan garantides.